Super 2, Super 2, toma 2, més que 3, no hi ha res. Super 3. No et fan cas els teus amics? Trobes que no n'encertes ni una? Estàs més sol que la una? No t'adormis, festa del club Super 3. Super, ja tenim que fer-la. Super 3. Plovia molt i ella es va quedar a casa mirant una pel·li de por. Amb el son al carrer Elmsy. S'anava quedant adormida i corria el perill que Freddy entrés en el seu somni si li amargués la nit. Però just aleshores, Super 3 la va salvar. Gràcies, Super 3! Super 3! T'agrada estirar les cames? Sovint explotes d'alegria! T'agrada anar d'excursió amb els teus amics? Si les teves respostes han estat sí, no t'hi pensis més, apunta al Club Super 3! Hola, mainada! He sentit que no sabeu cantar per aquí? Doncs per això he vingut, per ensenyar-vos a fer gresca i xerinola! Estàs de sort, perquè tinc un sistema per aprendre a cantar com en Pavarotti en 5 minuts! Hop! Ei, no, quieta! Amb la galleda, la veu ressona més! Xiruca, quantes... Hola, Super! Havies vist mai un tomàquet amb ulleres de sol? Jo tampoc! S'acosta una mà volant, porta la força al guant. El maga 0 no val res, al costat de Super 3. A les 3 i 3 minuts del dia 3. M'ha portat un sobre, l'he obert en un 3 i no res. I què hi havia? Crostilleres al carnet del Super 3! Passa'm el 3-er, dona'm el 3-er, un sopar fes, un sopar... Molta sort i fins aviat, Super! Ha, ha!